Volia agrair la presència avui amb nosaltres del subdirector, el senyor Jesús González, que farà la inauguració. Javier, perdona, ja t'he canviat. Anava a dir que el senyor Jesús del Cacho avui no pot estar amb nosaltres i disculpar-lo perquè tenia un altre compromís, però bueno, estem molt contentes de tenir el senyor Javier González amb nosaltres, que com bueno, doncs ja sabeu, col·laborem des de fa molt de temps i, bueno, i que és un gran expert en la matèria. També vull agrair la presència de la senyora Lídia Llora, que farà la cloenda, i agrair-li doncs, tot el treball i la cura que posa justament en aquests àmbits de formació. Doncs res més, dono la paraula al senyor Javier González. Bueno, bon dia a tothom, bon dia directora. Com ha dit la directora, estic en representació substituint al director general, que per raons d'agenda no ha pogut assistir avui, no? A veure, la Llei Orgànica 5/2000, reguladora de la responsabilitat penal dels menors, va portar dues novetats en el panorama dels procediments penals en l'ordenament jurídic nostre. Otorgar la instrucció i l'obertura del procediment a la Fiscalia, al Ministeri Fiscal, i introduir la mediació, la justícia restaurativa en terminologia actual, en el procediment penal, tant en la fase instructora, per intentar arribar a acords entre el menor infractor i la víctima, de reparació o de conciliació, que siguin alternativa al procediment i a la sanció, com en la fase d'execució de mesures. Gairebé 25 anys després, el legislador estatal actual està intentant traslladar aquestes experiències d'èxit a l'àmbit penal d'adults en la futura reforma de la Llei d'Enjudiciament Criminal. La justícia restaurativa està fermament arrelada en el sistema de justícia juvenil de Catalunya. A modo de mostra, durant 2023, la Fiscalia de Menors va demanar als equips tècnics de justícia juvenil un total de 6.600 peticions d'informes tècnics o de valoracions de procediments, processos de mediació. D'aquestes, 2.100, és a dir, el 32%, es van convertir en processos de mediació entre el menor i la víctima i el 82,6% van finalitzar amb un resultat positiu. Actualment, en justícia juvenil, de 6.200 menors, que serien les dades del 2023, que han estat atesos per la Direcció General, 1.980, és el 32%, han estat atesos en processos de justícia restaurativa. Però aquestes dades no són fruit de la casualitat. Són fruit, primer, d'una proposta innovadora inicial que el Departament de Justícia va presentar el 1990 als fiscals de menors i als jutges de menors del moment, quan ni tan sols havia una regulació d'aquesta matèria en la legislació de menors, per utilitzar la mediació per aconseguir l'acord de conciliació o de reparació del dany causat entre l'infractor i la víctima com a via alternativa al procediment i a la sanció penal, seguint les recomanacions de la normativa internacional de justícia juvenil. Aquesta proposta va ser acceptada pels jutges i fiscals de menors i va donar origen a la creació dels primers equips de mediació de justícia juvenil a Catalunya, uns quants anys abans, inclús, que es regulés la justícia restaurativa en la Llei Orgànica 492 i en l'actual Llei Orgànica 5/2000. Però és fruit també d'un treball de qualitat que desenvolupen cada dia els mediadors i mediadores dels equips tècnics de justícia juvenil. A l'experiència i a l'expertesa que proporciona aquest treball diari, també s'ha afegit que el col·lectiu de mediadors i mediadores ha sabut mantenir des de l'any 2007, com deia la directora, fa 17 anys, una comunitat de pràctiques amb el suport i l'impuls del centre d'estudis en la que ha apostat per compartir coneixement, iniciatives de millora. I malgrat que han canviat alguns dels professionals que van començar l'any 2007, el nucli que s'ha mantingut ha sabut contagiar, no?, a les noves incorporacions, les ganes de continuar explorant millores en les intervencions restauratives. Aquesta jornada d'avui és la 12a jornada que organitza la comunitat de pràctica de mediació penal juvenil, com en les 11 jornades anteriors. La comunitat de mediadors i mediadores de justícia juvenil presenten avui un producte innovador
En aquest cas, un producte audiovisual que té per finalitat difondre entre la ciutadania en general en què consisteix la justícia restaurativa en l'àmbit de la justícia juvenil i l'impacte positiu que proporciona aquesta resposta diferent a la tradicional a través de les vivències, emocions, reflexions de les persones que participen en els processos restauratius. També en aquesta jornada comptem amb el testimoni de dues persones que van sentir-se reparades pels seus infractors en diferents moments del procediment i que parlaran del que va significar poder participar en un procés de justícia restaurativa, així com del testimoni dels mediadors i mediadores que ho han fet possible. Ja per acabar, doncs vull agrair a totes les persones que heu fet possible aquesta jornada i l'elaboració del producte que es presenta, també a totes les persones mediadores, mediadores dels equips tècnics de justícia juvenil que cada dia feu possible el miracle, no?, que menors infractors i víctimes puguin construir una sortida diferent, alternativa i més satisfactòria per a totes elles, i per suposat al centre d'estudis, novament, pel seu recolzament, sense el qual no serien possibles aquest tipus d'iniciatives. Gràcies als assistents i bona jornada.